Més que un centre de premsa internacional, sembla una escola d'art. Els dibuixos i caricatures de Muammar al-Gaddafi han acabat empaperant cadascuna de les parets d'aquest recinte. Estem en el Media Center, l'edifici instal·lat pels joves revolucionaris perquè els periodistes freelance puguin enviar la seva feina als seus mitjans de comunicació i explicar a tot el món el que està passant ara mateix a Líbia. Aquest edifici, però, també és el centre on els joves revolucionaris expliquen i expressen les seves idees a través de dibuixos com aquests. La voluntat dels rebels perquè la seva lluita es conegui arreu del món fa possible la viabilitat al centre. Desenes de joves s'encarreguen cada dia de tramitar els permisos necessaris perquè els periodistes estrangers puguin concertar entrevistes o visitar hospitals, centres d'entrenament i camps de refugiats. Aquí la dona també juga un paper important. La Lina és estudiant d'arquitectura, però ara treballa al centre de premsa. Espera tornar als seus estudis quan acabin les revoltes i també espera que hi hagi una millora dels drets de les dones amb el nou govern libi. There was nothing major that we did. Politically, we had no role at all. At work, we just did our work, but mainly there was no role. And also, we had no right. Did you know that if you're a Libyan woman and you marry a man from a different nationality, your kids, they do not get Libyan nationality. So we had no right. That's one example of how we were treated in Gaddafi era. El govern de transició nacional ha incorporat una dona en el seu gabinet. Es tracta de Sawat El-Gaili, una advocada de professió que serà l'encarregada de representar el col·lectiu dins el nou executiu.